és de gelba, però el club Està comentant-li de contra la mà, arreglant-se-les, dedicant-se una miqueta d'espaladrar. I ara Alemany, si s'imposa avui, igual a dia de marca. Montesa també té 3 campionats seguits i si guanyara avui queda bé el quart. I bé, ara per darrere, ahir va Montesa. Busca les parets. You didn't think it was going to be that easy, did you? You know, for a second there, yeah, I kind of did. Claro, l'arrencaixa de l'Emai. La pilota no guanya, tu. Tractar de trencar el joc és Montesa. Pilota molt tancada.
si fem que la gent disfrute, per lo menos val la pena. L'any passat era Boro, enguany ha sigut tu, i l'any que ve anem a demanar que algú del poble sigui el que guanya el campionat. I si no és el de primera, doncs no sé per què no. Dos membres del Puig en especial, a veure si ells Canetero i ells figures que estan i dalt, pues poden derrotar-los i entonces ja tirar les campanes a fons. Borelli on tenia més o menys els fallos, sabia on tenia que tirar-li quan jo les tinguera i bueno, i fent tot lo millor que se podia, pues abans que. El frontó que té? No, el front ell el tenien com a Rodríguez.